Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una vegada més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, molt bon dia. Soc David Segarra, soc periodista i documentalista de València. Molt bé, David. Moltíssimes gràcies, no?, per haver respost a la crida del nostre programa. Abans de començar a gravar, no?, així anant xerrant un poquet que estàvem, m'has dit que la teva vida ha sigut així, podríem dir-ne que un poquet moguda, no? Sí, correcte. De València, el partit un poc a pegar una xicoteta, no?, o gran volta pel món, una xicoteta odissea, en la qual he viscut en Amèrica Llatina, he conegut també el món àrab i zones també d'Àfrica i d'Àsia. I després d'esta odissea, en la que espere haver après alguna cosa, he tornat a la nostra, a la meua Ítaca, que és València. Crec que els moments ara en els que vivim a València són històrics i són apassionants. Molt bé, David, doncs anem a seguir un poc, no?, aquesta trajectòria que tu mateix has definit ja com a moguda. Tu neixes a València l'any 76, no? Diguem que tu més o menys a la majoria d'edat arribes aproximadament en l'època en què el Partit Socialista, diguem, perd el poder en València i comença el llarg somni, no?, del Partit Popular, per ubicar-nos històricament. I diguem que ja és en aquesta època on tu més o menys ja comences, no?, la teva militància, crec que seria en l'esquerra independentista, no? Bé, jo vinc d'una família castellanoparlant, valenciana, com tants de la ciutat de València, no?, que van ser castellanitzats al finals del segle XIX, o principis al llarg de tot el segle XX, i és a partir de l'adolescència, 15, 16, 17 anys, que comença a apropar-me a moviments alternatius. Me recordé de les primeres manifestacions en el 91 contra la guerra d'Iraq, contra la primera guerra del Golf, les vagues estudiantils a l'institut, etcètera, etcètera. Primer, me recordé d'apropar-me al que era el Casal Popular, el moviment Ocupa de València, i ahí ja comença a veure que, a descobrir que n'hi ha una cultura oculta a València, i això que per a molts valencians sona estrany, per a molta gent d'Alicante, Castellón i València, de les grans ciutats valencianes, és molt normal no haver viscut d'una manera paral·lela, d'una manera totalment separada de la cultura valenciana. Allí ja comencé a descobrir que n'hi ha una cultura pròpia, que una cultura nostra. En aquests moments, estem parlant del 91-92, n'hi ha un moment que és definitori per a la meva persona i per a molta gent de la meva generació, que va ser l'assassinat de Guillem Agulló. Quan maten a Guillem Agulló, els nazis, part de la meva generació desperta, no? Desperta d'un món tranquil, no? De l'estat del benestar, en certa crisi permanent, econòmica, de legitimitat, però vaja, una època relativament tranquil·la. De fet, les nostres crítiques eren molt de coses que passaven fora, que si la guerra d'Iraq, etcètera, etcètera. En aquest moment vegem que el monstre el tenim a casa i que mata, que ja no és un xoc, que tot és real i despertem, madurem. És el nostre rite d'iniciació. Entrem en l'edat adulta a partir de l'assassinat de Guillem Agulló. I arran de la mort de l'assassinat de Guillem, és que molts, igual que jo, descobrim, ja havíem descobert que hi havia una cultura valenciana pròpia, arrelada, i descobrim que Guillem estava en aquesta lluita. Descobrim el concepte, el nom maulet, no?, dels lluitadors valencians per la sobirania valenciana, i jo personalment començo a investigar això, m'apropo a aquest moviment, el moviment dels maulets, i a partir d'ahir ja és una espiral ascendent en el que comença a viatjar per les comarques, comença a aprendre de la meva història, descobrís la història que ens havia negat, que no m'havia ensenyat ningú mai, ni a mi, ni a milions de valencians,
comencé a donar-me compte que alguns professors de valencià ensenyen història de manera clandestina, comença a entendre, no?, a ajuntar tots els punts, a les peces del puzzle comencen a tindre lògica i comença a entendre per què el professor de valencià ens deia en història, en l'època del segle XVIII, que la guerra de successió havia sigut la pèrdua de sobirania dels valencians, mentre que el professor d'història d'Espanya, això, la guerra de successió es resumia en un paràgraf. Era i Aragón i València i Catalunya perdieron sus fueros. Pero un adolescent que Aragón pierda sus fueros es algo incomprensible e irrelevant. En canvi, que perga la sobirania i que les seues principals viles siguen cremades i que la seua cultura siga prohibida, ja té més rellevància, justament quan hem vist com alguna ideologia similar havia assassinat a un dels nostres companys. A partir d'ahí n'hi ha un descobriment de la terra, de la cultura, de les comarques, comença a descobrir el meu país. I això és, jo crec, algo que ha viscut, que he viscut personalment i que estem visquent molts valencians, que és un retrobament i també podria dir fins i tot que un renaixement, no? És un renaixement per a mi personal i com a país un renaixement nacional. I diguem-ne, com has dit, t'acostes a Maulets, no sé si militaries a dins o no, i diguem, aquestes lluites diguem, que continuen, i una d'aquestes lluites que també coincidiria amb aquest redescobriment de la cultura valenciana seria, ja entrat en la dècada dels 2000, el tema de la punta. Correcte. El que vegem també a València és com n'hi ha una confluència de diferents moviments socials. És un moment on la institucionalitat i els partits i els sindicats, almenys per a la meva generació, havien... no és que hagueren perdut legitimitat, és que mai l'havien tingut. Jo me'n recordo que he començat a votar fa molt poc, i tinc fa poc, vull dir fa 5 anys, pot ser, i tinc 40 anys, i he estat implicat en política 20 i pico anys. Però per a la meva generació votar, els partits, els sindicats, no era una cosa que no tenia res a veure en nosaltres. Malgrat això, la nostra lluita, i en aquesta època la lluita principal, era a través dels moviments populars i socials. Escola Valenciana sempre ha estat ahí, estaven els Salvems, que eren molt importants, Salvem el Cabanyal, Salvem el Botànic, va ser molt important, Car Revolta era molt important, el moviment Ocupa, Per l'Horta, etc. I també un altre punt definitori, no?, que una altra fita personal i crec que també per a gran part de la meva generació i d'altres generacions també, va ser la destrucció de la punta. Perquè si en el 93 havíem vist l'assassinat d'una persona, del Guillem Agulló, en el 2000 el que veiem és la destrucció d'una societat. Ja no és una persona, és una societat. I després descobriria que no és una societat només, és una civilització, l'autèntica civilització valenciana. Descobrim que som de ciutat, també. Descobrim no només que tenim una cultura, que tenim un poble, que tenim unes comarques, sinó que tenim molt més. Tenim una forma de ser, tenim una forma de treballar, tenim una arquitectura pròpia, tenim una forma de relacionar-los amb la natura, amb la comunitat. N'hi ha una societat on l'ésser humà i els animals i les plantes i l'aigua i la terra i el cel viuen en harmonia. Això és un descobriment extraordinari. I mentre estem descobrint aquest món, el món de l'horta, el món dels llauradors, de les llauradores, de la gent major, dels iaios i de les iaies, quan estem descobrint aquest món, el descobrim arran de que s'està destruint també. És a dir, cada colp que el poder ens dona, ja siga matar el Guillem o matar l'horta de la punta, ens fa descobrir encara, aprofundir més, no? Ens fa renaixer. Cada intent de mort ens dona més vida. I el que vam veure allí, el que vas veure allí va ser brutal, va ser impressionant, perquè me'n recordo que ahir ja havíem començat un projecte de comunicació. Això és important també dir-ho, perquè tot aquest procés dels anys 90, el que veiem i el que analitzem un grup de gent, alguns eren de Maulets, altres eren, també n'hi hauria gent més tipus Compromís, gent de l'Ateneu de Russafa, de moviments socials, etc. D'Esquerra Unida, de tots els moviments, descobríem i analitzàvem que els mitjans de comunicació sempre hi eren a la contra, sempre els teníem en contra, sempre, fèrem el que fèrem, el fèrem bé, el fèrem mal, el fèrem gran, el fèrem xicotet, sempre els teníem a la contra. I un dia vam decidir de queixar-nos i ficar-nos mal a l'obra. I vam crear un periòdic que va durar quasi 10 anys, que es va dir l'Avanç. Va ser el... I en això estem orgullosos, no? Encara que només durarà una dècada.
es podem estar orgullosos que va ser el primer periòdic alternatiu que tenia distribució a quioscos i que tenia, diguem, una factura professional. Això va estar molt bé. I l'objectiu d'aquest periòdic era justament donar veu als moviments populars i als partits progressistes que no tenien veu als mitjans. A través d'aquest periòdic és que ens apropem també a la punta, a través d'una barreja, no, d'activisme i periodisme i comunicació, i ahir ens trobem unes imatges que visualment i conceptualment només teníem associades a Palestina, a Chiapas, a llocs extrems on unes forces armades ataquen a la població civil. No hi ha grups polititzats, com eren els Ocupes o els Maulets. No, aquí estaven atacant en massa una societat. Era un atac del poder contra la societat. Una societat que no era ideològicament res especial, que no eren d'esquerra, no es definien per ser d'esquerra, sinó es definien simplement per ser la gent de la Terra, la gent que viu en harmonia en la Terra. I el poder a més, el poder de la globalització triomfant, en aquests moments, en l'any 2000, el món unipolar, no?, dels Estats Units i la Unió Europea i el Fons Monetari Internacional, que estava atacant a tot el món, va decidir atacar la punta també. Recorde les imatges dels helicòpters policials assetjant als llauradors. En recorde de les imatges dels iaios i les iaies anant a obrir les séquies per a regar els seus camps i tornar a casa perquè han rebut una crida o perquè els estan cridant de que les excavadores, protegides per homes armats de la policia, estaven enderrocant les seues cases. O sigui, n'hi ha una imatge icònica, jo crec que per a la història del poble valencià, que són les excavadores protegides per homes armats enderrocant barraques i enderrocant alqueries centenàries en València. El nostre símbol de com a societat sent enderrocat per aquells que havien dit que ells eren els defensors de les essències valencianes. Això també és un trencament. Comencem a entendre que ells són antivalencianistes també. Comencem a descobrir moltes coses que anirien quallant al llarg de tota esta nova dècada del 2000 i que es conduiria, pues, a la situació en la que estem avui. Tinc entès, no sé si seria exactament de la punta, però més o menys sí que seria, si no el primer dels primers, que també va ser, no, en este moment quan comences a fer el primer documental? Sí, correcte. Jo havia estat vinculat, hoy estic, al món de l'art, al món de la cultura visual, disseny gràfic, periodisme, a través de l'Avanç. Faig fotografia, clar, al ser un periòdic alternatiu, un periòdic independent, ens toca fer de tot i aprenem de tot. Al llarg d'aquesta dècada, no, que vam dir, de fet, una puntualització és que aquest periòdic, al començar, ningú de nosaltres era periodista, i a meitat del recorregut ja teníem facultats de periodisme, catedràtics, professors de comunicació audiovisual, de periodisme, ajudant-nos, col·laborant amb nosaltres i oferint-nos el seu suport. Va ser molts estudiants de periodisme van vindre a col·laborar en l'Avanç i crec que tots els que van participar d'aquest projecte podem qualificar-lo d'una gran escola de periodisme. No? Cada va ser una carrera de 10 anys de periodisme. Això és important. I a la punta... El documental. Sí, i a la punta, exacte, a través d'aquest periodisme fem periodisme escrit, fem fotografia, comencem ja a fer comunicació per internet, ahí és quan comencen les pàgines web, quan comença la comunicació en xarxa. I, lògicament, la lògica evolució és fer-ne també comunicació audiovisual, començar a fer-ne vídeos, fer documentals. I sí, és cert que els primers documentals que fem i que faig personalment són sobre el tema dels llauradors i de l'horta, pel tema de la seva profunditat del que estava passant, del seu impacte, però també de la seva visualitat, la imatge d'un llaurador o una llauradora defensant la seva alqueria, la seva barraca, la seva horta, les seues séquies, davant d'excavadores, davant d'homes armats, és una imatge d'una potència extraordinària, que no sabíem que això podia ocórrer a València. I aquesta imatge es va transmetre. De fet, des d'aquest moment, la meva vinculació amb l'horta també s'establiria, no? Aquesta aliança
malgrat ser de la ciutat de València, una ciutat que ha viscut al llarg del segle XX d'esquenes a la terra, per a mi i per a molta altra gent, la destrucció de la punta va ser el descobriment de l'Horta i una vinculació personal i física, no només d'idees, a l'Horta. Vaig anar després a viure al Boralla, per a viure en l'Horta, vaig... per a poder mantindre, no?, ese periodisme independent, vas treballar molts mesos, moltes temporades en l'Horta, vas conèixer i vas treballar allí en Vicent Martí, en Enric Navarro, en molts dels pioners de l'Horta. I sí que és tot un camí, no?, de retrobament i de redescobriment de les nostres arrels en base a l'empíric, no?, a la pràctica, a allò real. I moltes vegades tenim que agrair malauradament els colps del poder. Els colps del poder són els que ens han despertat, personalment a mi, esa fita del 93 i esa segona fita del 2000. Uh-huh. Anem a parar un poquet, no?, un poquet d'esment a aquesta generació més o menys que has anat descrivint. Més o menys així, l'equip d'impulsor de l'Avanç, de quina gent parlaríem, o de gent que potser no formava part de l'equip, però sí que estava al voltant. Sí, doncs és una generació plural. Tenim gent com Rubén Fernández, que era de l'Ateneu de Russafa, que venia d'aquest món, no?, d'aquest món del barri, d'un moviment molt transversal on hi havia molta immigració, on hi havia molta diversitat... Després n'hi havia gent que venia de Maulets, que venia d'un món més revolucionari, no? Estava pues, gent com el Xavi Sarrià, el Miquel Ramos, de Obrim Pas, el Xavi Xinès, que seria un dels fundadors del Terra, a Benimaclet, gent com Idoia i Elena, dones també comunicadores i dissenyadores, fotògrafes... Després també estava el Guillem, Carreras del Puig, vinculat al valencianisme... És a dir, n'hi havia una diversitat. I fins i tot una de les claus definitòries del projecte de l'Avanç, que crec que en això també va ser prou avançat al seu temps, és que vam identificar molts fenòmens, però dos bàsics. Uno, que els mitjans de comunicació sempre... sistemàticament estaven en contra dels moviments socials i per extensió dels partits valencianistes o d'esquerres. Però un altre, més greu, al nostre parer, és que n'hi havia un sectarisme extrem en la societat valenciana, no només entre dreta i esquerra, entre valencianisme i antivalencianisme, sinó fins i tot dins de la xicoteta i dividida esquerra, valencianisme, moviments populars. I vam decidir, va ser un dels punts de la personalitat de l'Avanç, és que seria el periòdic per a tots aquells que no tenen veu. Això sí que va ser definitori. Era un periòdic, i va ser un periòdic on podia escriure la CNT, la CGT, els Ocupes, Esquerra Unida, el Bloc, el Naixent Compromís, els independentistes, els llibertaris, els ecologistes, les feministes... Això era clau. I això venia també de la nostra heterodoxia personal. Uns venien del castellanisme a moviments sobiranistes radicals, altres venien d'un valencianisme de barri amb immigració, altres venien d'un valencianisme més clàssic, altres venien de famílies valencianoparlants, però lògicament s'havien criat en València, rodejats d'una societat molt castellanitzada. Tota aquesta heterodoxia i aquesta diversitat es va plasmar ideològicament i conceptualment a l'Avanç. Eixa generació, el propi Enric Navarro, també un dels pioners de l'Horta i de l'agricultura ecològica, també estava allí. En el diari molta gent va col·laborar amb nosaltres, molta gent, fins i tot Gómez Montpart, des de fora, òbviament, però va col·laborar també. Vam començar a establir moltes relacions. Al principi se'ns mirava amb molta suspicàcia perquè no estava, no?, en l'educació política valenciana ser transversal. De fet, al principi, quan naixquem, i naixquem d'una iniciativa totalment independent, de fet, sense capital, i sense massa experiència, tot el món ens pregunta, però qui està darrere d'això? Això de qui és? Això és de qui és això? De Liceu Climent, d'Enric Morera, de los Ocupas? ¿Quién paga esto? ¿Los anarquistas, los independentistas? ¿Qui està pagant això?
I a una gent li feia, uns es deien que érem anarquistes, altres que érem independentistes, altres que érem institucionals perquè donàvem veu als partits, altres que érem uns radicals perquè donàvem veu als anarquistes. I al llarg del temps jo crec que s'autoeducarem, no?, un poc, no?, aquesta societat valenciana un poc alternativa, començarem a educar-se que la diversitat és part de l'essència de l'ésser humà, l'ésser humà no té que estar d'acord de tot, en tot, que n'hi ha pluralitat, que n'hi ha diversitat, i que això podem qualificar-lo de bo o dolent, és irrellevant, és la realitat, i s'ha de conviure amb això, i crec que l'abans va servir també per arribar al punt en el que estem avui, d'entendre que en aquesta diversitat, conviure en aquesta diversitat és la que ens dona la potència i la força si volem canviar la realitat. Uh-huh. Està bé, no, que parles de coses que en el seu moment l'abans fa un pioner, una altra de les iniciatives, podríem dir pioners, fa aquella pàgina web que n'hi havia. I ja que parlem, no, sobre unitat i sectarisme, la columna, crec que es deia, no, la columna Esquerra de l'Avanç, sí, que al final això acaba convertint-se en una espècie de... La gent soltava les coses que podien ser veritat o no. Era una, en certa manera, també hi havia un poc de postveritat en aquella columna Esquerra. Sí, la popularment anomenada columna Esquerra és allò que ara el 100% dels mitjans de comunicació tenen. És el que avui en dia es diu xarxa social, pràcticament. No exactament, però és el que avui en dia és Twitter o Facebook o la secció de comentaris que tenen tots els mitjans de comunicació. Quan ho va fer l'abans, a l'estat espanyol això no existia. Com se'ns va ocórrer fer-ho? Se'ns va ocórrer perquè havíem... I això és una característica que el grup impulsor de l'abans sempre va tindre, que era mirar al món. És a dir, tindre una actuació local, però una mirada global. Sempre vam intentar aprendre dels altres. En el 94 vam analitzar amb molt d'interès l'alçament zapatista i les seues idees, les seues metodologies... vam estudiar després els canvis sobiranistes a Amèrica Llatina, Venezuela, Bolívia, Uruguai, Brasil, Argentina, Ecuador, etc. I en els anys 2000, 99, 2000, 2001, es va produir allò que es va anomenar també el moviment antiglobalització, que era les revoltes, no?, contra el triomf de les polítiques neoliberals del Fons Monetari i el Banc Mundial a nivell global. Seattle, Praga, Barcelona, Niza... etcètera. Allà vam descobrir que hi havia una iniciativa internacional que es deia Independent Media Center, el centre de mitjans independents, que ja començava a ser un node de nodes, una xarxa de xarxes, on es permetia algo que no havia existit mai, i era que tots els moviments, tots els ciutadans, pogueren publicar a nivell global, a internet, les seues notícies, els seus pensaments, els seus articles, crítiques, etcètera. Es vam adonar que això coincidia en la nostra ideologia participativa, de participació assembleària, i vam plantejar-se, no, sense pocs debats, que l'abans, a banda de tindre una columna central on els periodistes de l'abans publicaven, tindria també una columna d'esquerra pensada fonamentalment per als moviments socials, perquè ells pogueren publicar les seues pròpies notícies i, evidentment, també qualsevol ciutadà. Això va generar moltíssima polèmica, perquè mai s'havia fet. Era algo com deixar-li al poble que parle? O sea, això com s'ha vist? Això no s'ha vist mai, això és impossible. Tenen que estar els polítics, els periodistes, filtrant-ho. I ho van permetre. Òbviament, quan fas una cosa que no s'ha fet mai, pues, genera problemes, molta polèmica, dins propi del diari. Òbviament, perquè al no tindre un filtre, com passa avui en dia amb les xarxes socials, n'hi havia de tot. N'hi havia intoxicació, n'hi havia l'ultradreta amenaçant al diari, amenaçant els moviments socials, o n'hi havia falsa informació, el que avui en dia s'anomenen trolls, no? És a dir, sabotejadors. Vaja, falsa informació. Postveritat, o sea, mentides. Clar, això també serà un nou debat, que és caldrà filtrar-ho, i això s'estableix un codi, no? Un codi de conducta, és a dir, insults, amenaces, notícies demostradament falses s'han d'eliminar d'allí. Va generar molta polèmica, però finalment és el que la societat ha adoptat com a norma. És a dir, en això també va ser pioner l'abans. Concretament, això ens va vindre de la gent que això que ens vam inspirar per Independent Media Center, i justament va ser el Xavi Xinès i el seu equip els que van posar en marxa la web de l'abans. Una cosa important, una fita fonamental, va ser quan els atemptats de l'11M,
Això va ser una fita fonamental que té relació en la web de l'Avance, concretament, perquè el periòdic, al ser un periòdic independent, òbviament era un diari, i si a cada dues setmanes, en un format convencional, com un diari, però i si a només cada 15 dies, als quioscos de la província de València i la província de Castelló. Quan succeeix l'11M, la velocitat dels successos i de la informació és massiva. El govern central dona l'ordre als grans mitjans de comunicació de que menteixen i que culpabilitzen a ETA dels atemptats. Clar, molta gent veiem que no té cap lògica, que malgrat la violència d'ETA, ells no tenen aquesta metodologia, o sigui, sospitem d'aquesta realitat. Després comencem a veure que des del País Basc, des d'analistes internacionals, es comença a negar aquesta autoria i es diu clarament que no, que evidentment això té una marca del nou o del jihadisme, no? del terrorisme d'Al-Qaeda. I comencem a veure que aquí està fallant algo. Què passa? Que anem a la primera manifestació en protesta a València, en protesta contra els atemptats, i en recorda això, és històric, que n'hi havia centenars de milers de persones protestant contra els atemptats, i un grupet de no seria més de 500 persones dient ens estan mentint, el govern ens està ocultant la realitat, això ha sigut Al-Qaeda, i em recordo que en aquest moment milers i milers de persones rodejant-nos quasi per a linxar-nos, acusant-nos a nosaltres de ser de terroristes, simplement perquè estaven qüestionant la realitat, perquè la realitat mediàtica era d'una unanimitat total. Aleshores, en aquest moment comença un moviment popular a nivell de tot l'Estat i a través dels pocs mitjans de comunicació que alternatius o independents que n'hi ha, i me recorde que ahí, clar, ahí sí que era necessària la velocitat, ja no era el periòdic d'anàlisi quincenal, sinó que feia falta contestar al minut, que és el que se va activar en aquests dies. Ràdio Clara, que pot emetre, com aquesta ràdio, pot emetre en directe. La SER, finalment, es va sumar, també, menys mal, però fonamentalment a València comença Ràdio Clara i la web de l'Avance. La web de l'Avance, amb la columna esquerra i amb la columna central, començarem a publicar notícies de les protestes que es produïen en les seus del PP, al País Valencià, comencem a publicar les notícies o les declaracions que estan qüestionant la versió oficial d'Aznar i del govern de Madrid, i això comença a generar una onada expansiva brutal que després veuríem com al dia següent ja aquests centenars de milers de persones que quasi linxaven els que tenien una versió alternativa se sumaven. Se reconeixien que els havien enganyat, reconeixien que els havien manipulat i se sumaven a les protestes. I veiem com la clau que va ser en aquest moment la web de l'Avance. Van fer després un estudi d'audiència d'aquests dies i en aquest moment la web de l'Avance, que era una web, no diré que marginal, però molt humil, aquests dies va ser la web més visitada a valenciana. Va superar en moltíssim a la web del Levante i a qualsevol, de les províncies de qualsevol mitjà valencià durant aquests dos o tres dies. Ahir ens va demostrar com tindre mitjans independents és fonamental, en general, òbviament, per a tindre una societat informada, en diversitat, però que en els moments de crisi són determinants, són claus, perquè en aquests moments algú té que donar la visió alternativa, la visió independent. I en aquest moment va ser l'Avance i va ser Ràdio Clara i les audiències es van disparar, es van disparar. És a dir, que això també va ser una altra fita. Hem anat repassant, no?, diverses lluites col·lectives del País Valencià. L'Horta de la Punta ara mateix està asfaltada. La qüestió del 15M es va canviar a Aznar per Zapatero. Diguem-ne que és també en aquest moment en el que tu poses un poc de mar per mig, no?, entre València i Amèrica. Sí, després de seguir durant molts anys la realitat llatinoamericana, des del 94, en el 2003 viatge per primera vegada a Colòmbia i Venezuela, torna el 2004, 2005, 2006 i a principis del 2007 me'n vaig a viure allí. I per què me'n vaig a viure? Me'n vaig a viure perquè el que veig allà és que tots els somnis que nosaltres havíem somniat, tot el que nosaltres lluitàvem,
tot el que nosaltres s'enfrontàvem, allí ho estàvem fent realitat. Allí no eren en el 5% de la població, allí eren el 60% de la població. I, clar, això és extraordinari. No, en la nostra generació mai havia passat, mai havíem vist que era possible prendre el poder. No, no sabíem que això era possible. Això pensant que era algo dels llibres d'història. I allí era real. Eren molts països que estaven canviant, que estaven transformant la seva realitat i des dels mateixos paràmetres que nosaltres havíem defensat sempre. La defensa de la terra, la defensa de la identitat, de les arrels, de la cultura, la justícia social, l'ecologisme, el feminisme... És a dir, tots els nostres paràmetres, algú els aplicava. Fins i tot un paràmetre que a Europa era molt minoritari, però que el meu grup o el meu entorn defensaven, que era la transversalitat. La clau dels moviments sobiranistes llatinoamericans eren que eren post-esquerra, post-socialistes, post-nacionalistes. No anti, òbviament, sinó que feien una suma de tots els moviments històrics llatinoamericans que estaven enfrontats entre si i els unificaven. Unificaven el moviment indígena amb el moviment afroamericà, amb el moviment de les dones, amb el moviment nacionalista, amb el moviment d'esquerres, de qualsevol de les famílies de l'esquerra. I això, aquesta transversalitat, aquest mestissatge, és el que també personalment em va atreure i és el que em va decidir anar-me'n allí a viure i participar d'aquesta experiència. Uh-huh. Guarataro, exactament, què és? És un parc natural o...? No, pot ser abans de l'arribada dels espanyols i abans de la fundació de la ciutat de Caracas, que Caracas és el nom dels indígenes que vivien allà, que van ser exterminats pels colonitzadors. Guarataro és un turó xicotet del centre de Caracas, on hi ha un dels barris de faveles més grans de Caracas i un dels barris més perillosos de Caracas i, per tant, del món. Allí és on, pel destí, vaig acabar vivint durant 5 anys, dels 8 que he estat allà, 5 els vaig viure allí, i en homenatge a ese barri, un barri que havia sigut demonitzat i oblidat i reprimit i massacrat pels governs autoritaris neocolonials de Venezuela durant dècades, la productora de documentals que vaig fundar allí, en un altre valencià, en el Vicent Chansà, que també ens va acompanyar sempre en l'avanç, i en els documentals, on d'Aïse Valencià i venezolans van fundar una productora que es diu Guarataro Films, en homenatge a Aïse Barri. Parlem un poc, no, dels documentals, perquè n'has tocat molts, no? Molts relacionats en la Revolució Bolivariana, però també has tocat altres temes, no? Ara penso jo, vaig a estar el documental de... Parlarem més avant, no? De la Flotilla de la Llibertat. També crec que n'hi ha un dedicat a Exxon, no? A la petrolera Exxon, i també n'hi ha alguns de, diguem, més de temes, no sé si dir-los racials, perquè no sé exactament racial, però sí que n'hi ha... Sí. Allà a Venezuela fem i faig poc la mateixa feina que feia a València, amb la diferència de que allí tenim el suport, pues, això, d'un 58% de la població. I, clar, això canvia les coses. Amb la qual cosa comencem a proposar projectes de reportatges documentals a les naixents televisions públiques. Perquè un fenomen que succeeix a Amèrica Llatina i que des d'Europa ni s'ha entès ni per la mentalitat eurocèntrica, no? I elitista que ens han educat, malauradament, no s'ha entès i que ara ho estem pagant nosaltres exactament igual. Per això els que hem estat en Amèrica Llatina ja tenim la lliçó apresa. És que quan tu arribes al govern no tens el poder. Això és el que van descobrir els llatinoamericans. El govern no és el poder. El poder és una altra cosa. El poder és l'economia, el poder són els mitjans de comunicació, el poder són una superestructura paral·lela a les institucions de govern. I a Amèrica Llatina es trobaren, els nous governs sobiranistes i progressistes es trobaren en que no tenien el control de res. Que no podien fer política, perquè no tenien pressupost, no tenien res. Eren una estructura buida. I van tindre que fer quasi que la Revolució Francesa. És a dir, quasi que construir un estat. És a dir, el sobiranisme llatinoamericà va tindre que construir l'estat quasi des de zero. Què vol dir això? Que, per exemple, en Amèrica Llatina es donen compte dels governs quan arriben al poder, quan guanyen les eleccions, que no poden comunicar-se amb el seu poble.
el govern d'Equador, el govern de Bolívia, el govern de Brasil, el govern de Venezuela no té cap mitjà de comunicació al seu abast. Fa rodes de premsa i no acudís ningú. Després de guanyar en un 58% de vots, li fan un boicot tots els diaris, totes les televisions, totes les ràdios. És extraordinari. Mai havia vist aquesta situació. Tampoc sabia que això podia passar. No ho havia viscut mai. Un govern que té el 100% de la premsa en contra. Vull dir, en una dictadura, tu tens el 100% de la premsa a favor. En una democràcia liberal, tu tens un tant per cent a favor i un tant per cent en contra. Però tindre tots els mitjans en contra, radicalment, extremadament, això no sabia ni que era possible. Òbviament, això havia succeït ja en el Xile d'Allende, però va ser una experiència tan curta que ni en aquest sentit ni s'ha analitzat. Sí, evidentment, el paper del Mercurio com a diari colpista, però no era el Mercurio, eren tots. I això és el que descobrim. Això fa que els governs populars d'Amèrica Llatina, entre altres coses, facin una proposta de creació de mitjans públics i de, sobretot, de generar noves lleis que donen accés a la comunicació a la societat. És a dir, que els ciutadans, els moviments socials, els moviments ciutadans veïnals, tinguin dret a obrir ràdios, a tindre llicències i emissores, etc. Això provoca, i ha provocat en aquesta última dècada i mig, una explosió cultural i periodística brutal que s'estudiarà, la més gran en la història, pot ser, d'Amèrica Llatina. Només a Venezuela, per exemple, s'ha passat d'estrenar dos pel·lícules a l'any a 30. Cinema, s'ha creat la indústria cinematogràfica, però això a tots els nivells, els videoclips de 0 a centenars a l'any, els documentals de 2 o 3 a milers, les televisions públiques, quan arriben els governs sobiranistes, les televisions públiques estan desmantellades. O no existeixen, o si existeixen, per exemple, a Venezuela no arriba ni un terç del territori nacional, és a dir, s'havia privatitzat tota la societat i l'Estat era innecessari, inexistent. Amb la qual cosa es comencen a fundar moltes televisions. Es funda una que es diu Avila TV, que l'Ajuntament de Caracas li la dona a gestió als joves dels barris pobres, de les faveles. Tots els joves que han sigut marginats i aïllats pel poder durant dècades i no segles, de sobte tenen en les seves mans una televisió, la televisió de la ciutat de Caracas. Els moviments socials tenen una altra televisió, Vive TV. Després es crea una televisió internacional que agrupa diversos països d'Amèrica Llatina, que és Telesur, que diríem que seria l'equivalent a BBC o CNN o Al Jazeera. Clar, en tot aquest panorama s'obre una possibilitat d'oferir projectes audiovisuals extremadament gran. I ahí és on Guarataro Films i el meu equip apareix començant a proposar documentals. Un dels primers que proposem, perquè es xoca molt, és que en un govern d'esquerra sobiranista vegem que el racisme al carrer és brutal. Clar, perquè si el racisme té 5 segles, no comença avui i no se pot acabar en un dia. I vam fer un experiment perquè, clar, el nostre equip i els nostres amics eren diversos. N'hi havia valencians, n'hi havia venezolans, n'hi havia blancs, n'hi havia negres, n'hi havia mestissos, la realitat d'Amèrica Llatina. I vam fer un experiment, un reportatge d'investigació que es diu Carimba. Carimba és la marca de ferro en la qual se marquen als vaques, als bous, als cavalls i als humans. Els esclavistes marcaven als humans, que eren esclaus, amb la carimba a foc, en el braç o en la front o fora, en la galta. Fem un documental que es diu Carimba i parlem de moltes coses sobre el racisme a Venezuela, però entre altres coses fem un experiment que és anar en una càmera oculta, per cert, que ens va passar Joan Cantarero, un periodista d'investigació valencià, una càmera oculta, i anem a locals d'oci, discoteques, clubs, bars, de la zona d'èlit, de la zona rica, la zona anomenada antichavista, de Caracas. I anem dos grups, se separen per races, els blancs i els negres, negres o mestissos. De fet, un del nostre equip és una parella que la xica és blanca, d'origen més europeu, i el xic és mestís, d'origen més afroamericà, indígena, que són parella. I se separen en dos grups. Els blancs van vestits de manera casual, aixina, no molt ben vestits, no massa afeitats, i els que són afroamericans van de punta en blanc, en traje, o sigui, en una elegància absoluta. Bueno, tenim registrat en càmera com els negres no entren a cap local. No es deixen entrar a cap local. I els blancs entrem en tots. En tots. Eixa realitat la denunciem
i per primera vegada en la història de Venezuela apareix en la televisió nacional. Aquest tipus d'històries comencen a aparèixer. Comença a denunciar-se el racisme, el masclisme, totes aquestes lacres que fins a aquest moment havien sigut potenciades pel poder, comencen a ser qüestionades des dels mitjans de comunicació. I a partir d'ahí, pues, no parem, clar. Comencem a contar històries, pues, de la gent, històries, sobretot ens interessen les històries de la gent, les històries dels indígenes, de les dones, dels oprimits, i l'oportunitat que se'ns dona per a poder contar-la en televisions nacionals i més endavant en televisions globals, internacionals. No vau estar mai tentats de contar alguna cosa del País Valencià? O... Bé, allí la realitat era tan abrumadora que no se parava de treballar mai. Vull dir, no... N'hi ha una intrahistòria de la història que no es pot contar totalment, es contarà en el futur, però te puc dir que el nivell de producció allà era tan elevat, la necessitat de fer coses era tan gran, que arriba a un punt que l'ocupació en el món audiovisual venezolà era del 100 o el 200%, és a dir, era tan absoluta que no podíem trobar equips venezolans, o sigui, no hi havia cap venezolà a banda dels que ja estàvem treballant en nosaltres, que volguera treballar en nosaltres, perquè tots tenien treball ja anys en audiovisual, en el món audiovisual. Era una ocupació absoluta. Amb la qual cosa ens vam trobar en una paradoxa. N'hi ha una demanda contínua de que produïm documentals independents, però l'oferta és tan gran que està tot saturat. No tenim equips, no podem contractar un editor, un músic, un càmera, no podem contractar ningú. Estan tots treballant, però a més a molt de temps. I ens van veure obligats, per a una sèrie de campanyes audiovisuals que van fer, a importar un equip valencià. Vam tindre que importar valencians perquè ja tots els venezolans estaven treballant. I va ser una experiència molt bonica perquè durant uns mesos va vindre un equip valencià a desenvolupar una campanya cultural sobre identitat, sobre arrels, sobre la identitat juvenil i la identitat nacional, no?, d'autoestima, i que va ser massiva, que es van produir desenes i desenes de vídeos, videoclips, etc. I va ser molt interessant perquè l'equip valencià va ser molt gran allí. No hi érem ja els dos valencians que estàvem, és que van vindre cinc més. O sigui, érem set valencians amb molts venezolans, convivint i dialogant i comunicant-nos entre nosaltres per a fer campanyes d'autoestima i fer... audiovisuals redescobrint l'estima per les arrels mestisses d'Amèrica Llatina, que són tant europees com africanes com indígenes, no?, i que han sigut demonitzades durant segles. I clar, això ara, i ja en aquest moment, ens feia també reflexionar. Clar, però és que el que estan fent així és el que tenim que fer nosaltres. Vull dir, l'autoestima que estan recuperant després de la larga noche de los 500 años en Amèrica Llatina és la mateixa que els valencians després de la larga noche de los 300 anys. Vull dir, nosaltres estem igual. A nosaltres ens ha dit que tot lo valencià és d'aldeano, és de llauro, és de paleto. En Venezuela és igual. El cabell dels negres es diu pelo malo, etcètera, etcètera, etcètera. Todo lo indio es malo, todo lo negro es malo, todo lo venezolano es malo. Només lo que és de Madrid i de Miami és bo en Amèrica Llatina. I n'hi havia una revolució cultural per a reestimar-se, per a redescobrir-se. De fet, en aquests anys veig que els companys venezolans comencen a fer el que jo havia fet la dècada anterior, que és redescobrir el seu país. Els venezolans mai viatjaven per Venezuela. Mai. De fet, no viatjaven a cap lloc, perquè eren tots pobres, excepte una minoria que podia viatjar i només viatjava a Madrid i a Miami. Eren els seus dos únics punts d'interès. Es produeix també un redescobriment de la nació, del territori. En Venezuela hi ha 35 nacions indígenes. En Brasil hi ha 200 nacions indígenes. La diversitat és extrema. La costa Carib està plena de cultura africana. Tot això es comença a redescobrir. I els venezolans i els llatinoamericans se reenamoren de les seues nacions. Comencen fins i tot a fer una cosa que no s'havia fet mai en 500 anys, que és a interrelacionar-se. No només ja redescobrir el teu país, sinó el que es diu la integració llatinoamericana. És a dir, els venezolans mai
viatjaven a Brasil. Els argentins mai viatjaven a Venezuela. I comencem a veure que n'hi ha una interrelació, un poc com aquí el programa Erasmus, massiu, de reenamorament, no? I de reconeixement del continent, ja, dels pobles llatinoamericans entre ells. Clar, això és extraordinari i també ens interpel·la als valencians en redescobrir-nos a nosaltres mateixos i als nostres països i pobles germans. Tinc entès, no, també que has esmentat abans, no, Telesur, que has exercit de corresponsal de Telesur, no? O... Bé, aquí conté un... no sé si un secret o una confessió, però puc dir que al llarg de la meva vida m'he presentat, no molts, però alguns currículums, no molts, la veritat, però uns quants, algunes empreses de comunicació sempre, diaris, ràdios, televisions, tant a Amèrica Llatina com a València, i el rebuig que he rebut ha sigut del 100%. És a dir, mai he rebut una resposta positiva d'una sol·licitud de treball. És a dir, els meus xicotets intents de... o les meves febleses per a ser assalariat han sigut rebutjades en el 100% dels casos, amb la qual cosa mai he pogut ser assalariat. No he volgut en general, però les poques vegades que ho he intentat he sigut rebutjat. Amb la qual cosa no he sigut corresponsal de Telesur ni de cap mitjà del món. Sempre he sigut periodista independent, sempre. Per voluntat i per força i pel destí. No, Telesur no vaig enviar-li el currículum, ahir hi ha molts mitjans venezolans, va ser rebutjat en tots, però amb el temps tots ells em van començar a demanar projectes independents, amb la qual cosa va ser infinitament més positiu per a mi, perquè mantenia tota la meva independència i la meva llibertat i podia treballar amb el meu equip, amb les meues normes, amb les nostres regles, no amb les d'un mitjà de comunicació. Amb Telesur van produir molts documentals, i l'últim gran documental que van fer amb Telesur va ser justament ese que a nivell internacional se me va presentar com a corresponsal de Telesur. Perquè sí que estava fent una corresponsalia, però no era el corresponsal oficial. Estava treballant, fent un projecte de reportatge internacional per a Telesur, que era el famós cas de la Flotilla de la Llibertat. I diguem que el que havia de ser una corresponsalia acaba sent un documental i, en certa manera, no vas acabar rodant l'actualitat en directe. Sí. Jo havia estat... això va ser l'any 2010. L'any 2009 s'havia produït, entre el 2008 i 2009, s'havia produït un dels últims atacs sobre la Franja de Gaza. 1.500 persones van ser assassinades, la Franja de Gaza va quedar arrasada i, com està sota bloqueig, ja porten 10 anys de bloqueig, és a dir... quasi 2 milions de persones no poden eixir o entrar d'eixa franja, estan atrapats allí, no es podia reconstruir. És a dir, no només estava tot arrasat, com passa en qualsevol guerra, el que passa és que en qualsevol guerra, quan s'acaba la guerra, pues entra l'ajuda, o les empreses, o les institucions, o qui siga, i se reconstruïs. Allí no se pot fer això, està prohibit per l'estat ocupant. Amb la qual cosa, en el 2009 n'hi hagué una marxa internacional de 1.000 i pico persones a Egipte i la dictadura de Mubarak va autoritzar l'entrada a 100 persones per representació internacional. Jo vaig poder entrar. Vaig conèixer Gaza, després vam creuar la península de Sinaí, entrarem a l'estat d'Israel, entrarem a Cisjordània, passarem el mur de l'apartheid, entrarem en Betlem, en Hebron, en el camp de refugiats d'Aida, i em va impactar moltíssim la realitat de Palestina per dos raons. Una, perquè visualment era idèntic a València. Idèntic. O sigui, idèntic. És tot igual. Tot igual. Tarongers, oliveres, figueres, romaní, timó, tot igual. La zona d'interior és més de muntanya i de secà, i la de costa és més pues, com la de Besa, com el Saler, de costa, com la Malvarrosa, etcètera, etcètera. Això em va impactar molt. I després em va impactar també, però no tant perquè ja això ho coneixes per la premsa, que és la injustícia, no? L'opressió o la colonització, però el que més m'ha impressionat també era la resposta. A Europa estem educats en una cultura, jo el primer, de l'odi. És a dir, aquí tots a la mínima saltem, insultem, odiem a l'enemic, odiem al rival, odiem a l'altre.
No? Ho hem vist, la història d'Europa és una història brutal, no? Des de... totes les revolucions acaben en un bany de sang, des de la francesa a la russa. La guerra civil, la Primera Guerra Mundial, la Segona Guerra Mundial... És... estem educats en ese odi. I allí me va sorprendre una cosa que no sabia, que tampoc el ser humà era capaç de fer això, no, no ho coneixia. I era que en el temps que vaig estar allí, mai, en cap moment vaig veure ni escoltar ni sentir dels oïts, ni sentir de sentiments i de sensacions que cap persona, cap palestí o palestina, de la ideologia o de l'edat que fora, sentirà ràbia, odi o agressivitat. Me va sobtar molt d'aquesta pau interna, aquest autodomini que existia en aquesta societat. Me va sorprendre molt, em va sobtar, i jo crec que això és el que enamora a totes les persones que físicament van a Palestina, que coneixen Palestina, perquè és algo únic al món. I això me va fer que en el 2010, quan vaig en Venezuela i treballant com a periodista, vaig sentir que es produiria l'acte més gran a nivell històric des de Gandhi, de desobediència civil i d'ajuda humanitària, vaig proposar a Telesur d'anar a cobrir-ho perquè era un fet històric, òbviament, m'ho van aprovar immediatament, i me vaig embarcar de Caracas, vaig anar a Europa, d'Europa a Turquia, a Estambul, on 9 vaixells en 10.000 tones d'ajuda humanitària recollida per milions de persones de tot el món, per moviments socials i cívics de tot el món, juntaven a 700 activistes d'unes 40 i pico nacionalitats diferents, 40 mitjans internacionals en l'acte de desobediència civil i d'ajuda humanitària pot ser més gran en dècades. Estos vaixells tenien com a objectiu arribar a la franja de Gaza i portar ajuda humanitària, que era fonamentalment reconstrucció per a les universitats i les escoles, reconstrucció per als hospitals, material educatiu, sanitari, etc. I bàsicament això eren les 10.000 tones d'ajuda humanitària. N'hi havia moltes cadires de rodes, etc. 10.000 tones d'ajuda humanitària. Clar, això era impressionant, això era històric. I aquests vaixells... quan van eixir d'Estambul, altres venien d'Irlanda, altres venien de Grècia, venien de diferents punts, ens vam dirigir cap a la Mediterrània. I va ser un poc, no, un poc tot aquest fil conductor que he vist al llarg de la meva vida de la transversalitat. Ahir vam descobrir una altra cosa. Per exemple, quasi tots els europeus érem esquerrans, per tant, agnòstics, laics, ateus. Molts dels àrabs que n'hi havien eren musulmans, o irreligiosos, o cristians. I religiosos. I n'hi havia jueus. I n'hi havia israelians. O sigui, n'hi havia una diversitat, òbviament, en Europa, en l'estat espanyol, arran de l'antisemitisme i l'antiislamofòbia del regne de Castella i d'Espanya, els jueus i els musulmans van ser expulsats, amb la qual cosa la nostra interacció aquí amb el judaïsme i amb l'islam fins a la immigració ha sigut nul·la. No coneixem res d'això, per això ens provoca rebuig, odi, misteri... És algo estrany per a nosaltres, malgrat que estan les nostres arrels. No hem d'oblidar que n'hi havia jueus abans que cristians a la nostra terra, que venien ja en els fenicis, en els romans, òbviament a l'Àndalus, els cristians des dels visigots, fins etcètera. Aleshores, ahir es va produir també un fenomen molt interessant, és que vam començar a descobrir el judaïsme, vam començar a descobrir els cristians. Vam començar n'hi havia un arquebisbe palestí que estava sempre resant, que anava en la verge penjant. Clar, això per nosaltres és incomprensible, que fa un cura. Per nosaltres els cures en la societat valenciana estan associats sempre al nacionalcatolicisme, al franquisme, a l'ultradreta, al mal. Els musulmans també ens havien venut com una gent conservadora, reaccionària, les dones... I veiem ple de dones feministes musulmanes fortíssimes, periodistes... Clar, ens estaven trencant tots els esquemes, però també a ells. A ells també se'ls havia educat en que los europeus, los laicos, los ateos són una gentuza, i estaven veient que no, que eren també solidaris i que es respectaven. I això va ser molt interessant perquè es va produir una interacció en la que israelians, palestins, ateus, jueus, cristians, laics, musulmans... turcs, kurds, madrilenys, valencians, catalans, interaccionàvem entre nosaltres i ens coneixíem els uns als altres i apreníem els uns dels altres. Això va ser, crec, una extraordinària lliçó que va provocar aquesta flotilla de la llibertat i és part de la intrahistòria, no? Que habitualment la premsa no li interessa,
però que justament a mi és el que m'interessa. A mi m'interessa no l'atac, no només la política, no només la guerra, sinó la saviesa, no? El coneixement que es produeix en els events històrics humans i que ens serveixen, no?, per aprendre com a persones i com a pobles. I, vaja, va haver aquell atac que jo crec que més o menys ja ha estat relatat a bastament. I d'este viatge també va eixir, no?, aquell llibre que has publicat, que és el de Viure, morir i nàixer a Gaza. Sí, molt breument, la història d'estos vaixells va acabar quan estàvem, bueno, en meitat del Mediterrani, en aigües internacionals, tota l'armada, molt breument, tota l'armada israeliana va rebre l'ordre d'atac. Van vindre helicòpters de transport de tropes, comandos d'èlit, soldats d'èlit, armats fins a les dents, drons, submarins, zodiacs, helicòpters, tot. Tota la força de militar d'un estat contra 700 activistes i periodistes. Això va acabar amb 10 persones assassinades, 53 ferits de bala, el cap de premsa, els que ens ordenava a nosaltres, no?, els periodistes, els que ens donava a l'internet, les comunicacions via satèl·lit, per als nostres mitjans. Eixa persona va ser assassinada un tret al cap mentre es feia fotografies i la resta de nosaltres vam sobreviure, però vam ser segrestats en aigües internacionals i duts a una presó de màxima seguretat en el desert del Negev, just enfront de la franja de Gaza. Això va provocar un escàndol internacional brutal, vull dir, molts països d'Amèrica Llatina van trencar relacions diplomàtiques i, de fet, no tenen encara amb l'estat d'Israel arran de la massacre del Mar Màrmara, de la flotilla, i va provocar una onada de rebuig en tot el món, a València concretament. Me'n recordo, pues, això, de que n'hi hagueren protestes, que n'hi hagueren condemnes, etcètera, etcètera, etcètera. Una de les claus de tots els estats i de les forces opressives és l'atac a la llibertat d'expressió, l'atac a la llibertat de premsa. El primer que va fer l'exèrcit abans d'assaltar el vaixell va ser generar una ona electrònica, una cúpula de guerra electrònica en la qual va tallar totes les comunicacions. Tots els mitjans internacionals van veure tallades les seues comunicacions via satèl·lit, teníem antenes via satèl·lit per a connectar-se en els centres de comunicació de tot el món, alguns grans mitjans duien telèfons satelitals que van directament també a l'espai i es connecten amb els seus mitjans. Tot va ser tallat. Amb la qual cosa, que farem els 40 periodistes que estàvem allí? I sir de la sala de premsa, amb jo la càmera de televisió, altres, per exemple, el Yevdet Kilislar, que era el cap de premsa, va eixir amb la seva càmera de fotos a gravar i a fotografiar el que allí estava passant. Després de l'atac, quan vam ser tots segrestats, el primer que se'ns va fer és, òbviament, furtar-nos tot el material periodístic fins al dia d'avui, evidentment. Totes les nostres càmeres, les nostres gravacions, tot, els telèfons, ordinadors, tot va ser requisat fins al dia d'avui. Això, una vegada ja alliberats i en els nostres països, que per cert, com sempre, agrair el suport absolut, perquè moltes vegades també pensem que a València hem generat molt d'autoodi, no? Les societats colonitzades o societats dominades generen molt de baixa autoestima. Al contrari, els valencians sempre hem estat resistint i quan la resposta valenciana també davant de l'atac de la flotilla va ser extraordinària, va ser impressionant, va rebre el suport total de tots els periodistes valencians. Me recorda el tracte dels periodistes. Sí, en el 2000 i en els 90 ens queixàvem del tracte als periodistes, als moviments socials. Després de la flotilla, la veritat és que el tracte va ser impecable, o sigui, immillorable. La solidaritat i l'empatia de fotògrafs, periodistes, càmeres cap a la meva persona, així a València va ser absoluta i total. El suport de la Unió de Periodistes, que sempre està ahí defensant els periodistes valencians, també va ser absoluta. Crec que això és molt important. Però, clar, com a periodista, si m'han furtat totes les meues 6 hores de gravació, si m'han furtat la meva càmera, si m'han furtat tots els meus equips, les meues notes, què faig? Què faig? Me calle? Accepte la violència? Accepte l'opressió? Accepte la censura? Evidentment, vas tenir una reflexió de diversos mesos i vas decidir que no podia quedar així. Bàsicament per la memòria de la gent assassinada. Ja no era Guillem, una persona que no coneixia, era un periodista en el qual havia estat jo treballant amb ell. Ja era un company directe.
i l'havien assassinat. Per la seva memòria calia contar la història de la flotilla. I el que vaig fer és proposar-li a Telesur fer un documental sobre la flotilla de la llibertat, sobre el Mar i Màrmara, i vas dedicar-li el següent any, tot el 2010 i principis del 2011, que després continuaria tot el 2011, a reconstruir la història de la flotilla. Com? Buscant, entrevistant a tots els supervivents per tota Europa, vaig viatjar per tota Europa, vaig viatjar a Turquia, Amèrica Llatina, i també, i això és també una de les precioses lliçons de la història, és que els censors mai s'eixen amb la seua, mai en la història, mai. No hi ha cap cas de la història que hagin pogut esborrar tot, mai, sempre queda algo. Sempre queda un document, sempre queda una persona viva. En totes les matances, en totes les massacres, en tots els holocausts, en totes les brutalitats, queda algo. I jo no vaig poder salvar les meues sis cintes. Però sí que n'hi hagueren alguns periodistes i alguns activistes que pogueren salvar les seues tarxetetes, xicotetes. Això era el 2010, quasi no existia aquest sistema. Per tant, els soldats se li va passar per damunt. No van poder requisar-ho tot. I viatjant per Europa me van entregar tots els materials salvats i amb això... I amb les entrevistes dels supervivents i un any de treball de reconstrucció van poder estrenar el documental Fuego sobre el Màrmara, que va acabant ser traduït a 8 llengües, va guanyar primers premis internacionals en festivals de Marroc, de Venezuela, d'Argentina, seleccionat en Qatar, en Finlàndia, en Espanya, en Mèxic, en molts llocs. I que va ser, evidentment, a l'estat espanyol no va ser estrenat, òbviament, estem parlant de l'any 2010-2011, del 2011, que és quan s'estrena, però va haver una cosa molt, molt bonica, que a més va ser espontània, no ho vàrem organitzar nosaltres, pràcticament. I és que en aquest moment estava succeint el 15M i espontàniament les assemblees del 15M van decidir projectar-lo simultàniament al dia següent de l'estrena en la cadena internacional Telesur. Al dia següent s'estrenava públicament en projeccions públiques en 40 places de l'estat espanyol. Després, traduït a 8 llengües, se veuria per internet, en televisions d'Orient Mitjà, televisions àrabs, televisions d'Amèrica i de tota Amèrica Llatina, és a dir, s'ha vist a tot el món i a l'estat espanyol s'ha vist als carrers i a internet. Molt bé, no? Una història ben interessant, la de... Vaja, este documental. Parlem ara, no, dels projectes, diguem, més actuals, no? Perquè, diguem, a Amèrica Llatina has descobert moltes coses, a Gaza resulta evident que has descobert moltíssimes coses. Al final no em parla quasi del llibre, no? Sí. Però vaja, tu a Palestina, diguem, has fet un ampli recull fotogràfic, la qual cosa t'ha permès descobrir la vida d'aquesta gent. I en el cas del País Valencià, diguem que últimament està ocorrent el mateix. Sí, al 2014, amb la caiguda de la dictadura de Mubarak, el setge es va obrir un poquet, el bloqueig de Gaza, i vaig poder entrar un altre cop. I vaig viure ja 3 mesos en els quals vaig estar fotografiant i fent unes cròniques periodístiques. A la tornada vaig amb Xavi Sarrià, un altre cop, vam decidir... amb la seva amb l'editorial que s'acabava de crear, Sembra Llibres, vam decidir fer-ne un llibre. Un llibre que mostrarà això, la bellesa i la saviesa, no només l'horror i la destrucció. La bellesa i la saviesa de la gent de la terra de Palestina. Un llibre que es diu Viure, morir i nàixer a Gaza. Viure, morir i nàixer, perquè això és el que he après en aquests anys, que vivim, aparentment morim, morim com Guillem, morim com la punta, morim com els 10 assassinats de la flotilla, morim com va morir el regne de València, però sempre renaixem si n'hi ha la voluntat d'aprendre i de perseverar. I aquestes idees, aquests conceptes, aquesta bellesa la vaig intentar plasmar en aquest llibre, però sobretot d'aquest llibre el que em va inspirar és aquesta odissea. Ja ha pegat moltes voltes, no dic que no peguem més, però ja ha pegat moltes voltes, cal tornar a Ítaca, cal tornar a l'origen, i l'origen és València, l'origen és la meua terra, és la meua comunitat, els meus amics, la meua família, eix és el meu origen, i cal tornar amb el bagatge del que s'ha après en eixe viatge, amb la qual cosa des del 2014 que vaig tornar, la meua focalització ha sigut en redescobrir
visualment la potència extraordinària de la bellesa i la saviesa del poble valencià. No és només la política, no és només la literatura, no és només les cançons, és molt més. És una història de profunditat, no? I és una història que crec que ens interpel·la, no? Que dialoga i que ens i que necessitem d'alguna manera en aquesta època de crisi econòmica, política, de legitimitat, però jo fins i tot diria una crisi moral, una crisi de civilització, que no afecta només als valencians, sinó a tota Europa. I crec que en aquests llauradors de l'Horta, en aquests masovers dels ports, no? En aquesta bellesa que hi ha en les comarques valencianes i en els pobles valencians, és on estan moltes respostes i moltes lliçons a aprendre per la societat valenciana per encarar el futur. I això ho dic a nivell personal. Jo, com a valencià de ciutat, el meu redescobriment i on he anat descobrint que la potència de la resistència i de la saviesa a nivell mundial, no només a València, està en la gent que ha mantingut la identitat i les arrels. I no és casual que aquesta gent normalment sigui la gent rural, la gent dels pobles, la gent de les comarques, la gent major. Crec que aquesta gent que ha sigut la més oblidada és la que hem de recuperar per aprendre tota la resta. Si volem salvar el País Valencià, si volem protegir i defensar Alacant, València, Castelló, les ciutats, hem de dialogar amb el camp, hem de dialogar amb l'Horta. Si de fet nosaltres estem parlant, simplement, si nosaltres estem parlant en valencià, si jo estic parlant en valencià, és gràcies a aquests llauradors, a aquests masovers, a aquestes iaies de l'Horta que han defensat la nostra llengua en la clandestinitat, en séquies, en alxubs, en horts i camps, en muntanyes durant segles. Han sigut ells. No hem sigut la gent de les ciutats. No hem sigut els artistes intel·lectuals ni els periodistes. Han sigut ells. I aquest reconeixement a la gent de poble jo crec que és bàsica per a reconstruir-nos com a país, per a aprendre d'ells, per a ser humils, donar-los les gràcies històriques i dir-los a la gent major, escolteu, mireu en quina situació ens trobem ara, ajudeu-nos, doneu-nos força. Aquesta gent han viscut la Guerra Civil, aquesta gent han viscut la pobresa, aquesta gent han viscut quan el valencià estava prohibit absolutament. Vull dir, crec que algunes coses podran ensenyar-nos de perseverança, de paciència, d'intel·ligència, de fortalesa i de coratge. Anem a acabar ja perquè se'ns acaba el temps, però abans una ultimíssima pregunta. Actualment estàs col·laborant, sempre extern, no? Tu sempre has sigut col·laborador extern en dos projectes de diari més o menys en paper, que en certa manera és una torna dels orígens, no? Tornem a l'abans de ja fa 15 anys o fins i tot més. Sí, faig algunes col·laboracions, però ja no com en l'abans, en el nucli intern, diguem, en la redacció, des de fora, La Directa, que és un projecte ja, diguem-ne, veterà, consolidat, sí, de periodisme independent, que encoratge que el descobriu, La Directa, i després un nou que és semanal i després un nou projecte que es diu La Jornada, que vol ser un diari, en redaccions en València, Palma i Barcelona i que puga estar als quioscos i que puga competir diàriament, no? Que puguem tindre en el quiosc La Razón, el ABC, el Alcázar, ah no, ese ja no està, no? El País, etcètera, etcètera, el Levante i les Províncies i La Jornada. No? I que pugui la gent pues, elegir un poc més. No? Crec que això és important, i en la nostra llengua. Això és donar suport als mitjans independents, crec que és fonamental. A banda, aquests dos mitjans tenen també una altra clau que és fonamental, i és que si tu vols ser un mitjà independent, independent és un terme relatiu, independent de qui, o dependent de qui. És a dir, si tu depens dels grans poders econòmics, tu eres dependent dels bancs i les grans empreses, com són la majoria dels grans mitjans de comunicació. Ells han entès això i han entès que per a ser independent tens que ser un mitjà lliure econòmicament. Com ho han fet? En una base cooperativa. És a dir, són cooperatives i es basen la seva independència en dependre de subscriptors i socis, no de grans empresaris que no tenen un interès especial en la independència periodística. Bé, però el meu camp central és el documental i l'audiovisual,
Bueno, he fet un projecte de transició entre el llibre de Viure, morir, néixer a Gaza i el, este retrobament amb el País Valencià, que és una exposició de fotografies que es diu De València a Gaza, Arrels Mediterrànies, que fusiona un poc aquesta transició, que es va estrenar en la Mostra Viva del Mediterrani l'any passat, en el Centre de Cultura Contemporània Octubre, i que ha girat per alguns centres de comarques, com Corbera, Vinalesa, etc., La Torre i altres. I els projectes en els que estic centrat ara és fer audiovisuals, m'interessa la cultura d'arrel com a potència per al present i al futur. N'hi ha un projecte de documental que es diu Savis de l'Horta, La Terra Parla, que l'objectiu és això, és donar veu als llauradors i les llauradores que ens mostren la seva saviesa i les seves reflexions sobre la realitat. Òbviament fent-lo com a projecte transmèdia, en web, a través d'internet, a través de fotografies també pot ser, llibres... Jo crec que aquest transmèdia, aquest multimèdia és fonamental per arribar per tots els canals possibles. I després un projecte molt més gran, no?, que és el projecte central, que es va presentar a la nova televisió pública, a punt, i que va ser aprovat, i ja veurem si el fem algun dia, que es diu Terra, viatge a l'origen. És semblant a Savis de l'Horta, però no és de l'Horta, és Savis de tot el país. És a dir, és anar als ports, és anar al Collà, és anar al Vinalopó, és anar al Maestrat, és anar al Rincón de Ademuz, i a la Ribera, a les Marines, i buscar els nostres savis, buscar la nostra gent d'arrel que té un missatge silenciat per a contar-nos. I al mateix temps és un viatge de redescobriment del territori, no? D'un territori que és extraordinari. Jo he viatjat per alguns dels llocs més preciosos del món, per l'Amazonia, pel Carib, per Índia... I, evidentment, el nostre poble i la nostra terra és més humil. És cert, nosaltres no tenim muntanyes de 8.000 metres, no tenim caigudes com el Salto de l'Àngel d'un quilòmetre. Però és cert que València i el País Valencià té llocs i coses i elements únics, extraordinaris, des dels pelegrins de les Useres, des de la tinença de Benifassà, des de l'Albufera de València, l'Horta de València, la Mariola, la Fontroja, les Salines de Santa Pola... les illes, tenim la Serra d'Irta, tenim jocs, la Moixeranga, per suposat, n'hi ha un altre curt documental que vas fer que es diu Terra de Moixeranga, que amb música del Botifarra, Miquel Gil i Ahmed Tussani, que a més és molt bonica perquè no és la música habitual que estem acostumats al Botifarra, perquè és cant de batre, i el cant de batre és la música... crec jo, des del meu desconeixement musical, però crec que és la música més antiga i més d'arrel que tenim els valencians. És una música que és preoccidental, preeuropea. Prejaumina. Sí, que és quasi una música modal que ens connecta amb el món àrab, però més enllà. Ens connecta amb la Ruta de la Seda, fins i tot. Ens connecta amb Pèrsia, amb passa als otomans. I aquesta combinació d'aquesta música d'arrel... amb la potència i la bellesa de la festa de la Mare de Déu de la Salut, que no només és la Moixeranga, són els bastoners, són els lluitadors, són els guerrers, són els pastors, són les històries bíbliques, que són històries, justament, i ho diu algú que no té cap educació religiosa, justament són històries de mestissatge. Les històries bíbliques que es mostren, veus perfectament jueus, veus perfectament àrabs, palestins, cristians, eixa diversitat, eixe sincretisme que tenim en València, que tenim en la societat valenciana, en la festa de la Mare de Déu de la Salut es veu claríssimament. I ahí té una potència i té una lliçó de futur, no? De que som arrels, som una història mil·lenària de la que podem estar orgullosos perquè l'hem defensat de maneres moltes vegades molt imaginatives i molt resilients, i al mateix temps és un missatge de futur. El futur valencià, si n'hi ha, és eixe, és un futur de diversitat, d'identitat, de sobirania i de diàleg, també. Bé, ja estem fora de temps, però vaig allà. Anem a aprofitar que te tenim ací. Anem a tancar este viatge biogràfic teu en el viatge a l'origen, no?, que és un text curt que vas realitzar recentment, i anem a relacionar-ho també amb altres projectes d'amics. Sí, en viatge a l'origen, pues, és una mica un text que recull, sí, totes aquestes reflexions, este llarg viatge, d'ahir el viatge a l'origen, a la tornada a Ítaca, i s'ha publicat en un llibre col·lectiu, i això és molt interessant, allò dels llibres col·lectius, no?, que vol parlar un poc del valencianisme de les generacions, de la meva generació,
no dir de les generacions actuals, però bueno, les generacions actuals són moltes altres d'aquesta generació, no? I en Viatge a l'Origen justament recull totes aquestes històries i és un homenatge a això, a la gent de la Terra, i és un homenatge a aprendre, no? A buscar en les nostres arrels, en els nostres orígens, respostes, eines, sobretot eines, ferramentes, per encarar este present que, com estem veient a més estos dies, este 9 d'octubre, en el que l'ha passat a Mònica Oltra, en el que està passant a tot l'estat espanyol, estem veient que venen temps difícils, temps difícils i apassionants. I, de fet, l'article acaba dient: la nostra generació i la dels nostres fills i filles viurà moments històrics d'inestabilitat i de canvis imprevisibles. Dies terribles i extraordinaris. No tinguem por. Potser no tenim ja grans utopies que oferir al sol. Però el que sí que tenim és que seguim tenint arrels de terra, d'aigua, de foc, per enfrontar la tempesta, per renàixer. Jo crec que ens trobem en este temps històric en el que els valencians hem de reflexionar qui som, què volem i com anem ara a defensar i protegir la nostra terra, el nostre poble en aquests moments històrics per a guanyar esta batalla històrica, per a sobreviure i per a resistir esta nova batalla històrica que està començant tot just ara. Hem de ser conscients d'això. I diguem-ne que Xavi Sarrián, en el seu disc de debut en solitari, ha volgut agafar part del text, no? Adaptar-ho. Sí, el Xavi, jo crec que obrim pas, i Xavi té la virtut, no?, d'aparèixer quan se'l necessita, no? Obrim pas va ser la banda sonora d'una generació, i quan pareixia que havien desaparegut, que s'havia oblidat, resulta que el Xavi, inesperadament, sense avisar a ningú, pues treu un disc nou, treu un disc que es diu Amb l'esperança entre les dents, i que justament és això, no? Ese és el missatge, entre les dents, és a dir, estem sempre en dificultats, és el que li passa als pobres xicotets, que sempre tenen que resistir i sobreviure, però sempre amb esperança. Per què amb esperança? Perquè si hem sobreviscut 3 segles, si el Tribunal de les Aigües ha sobreviscut 1 mil·lenni, per què no anem a continuar resistint, no? I això és, en part, el nostre destí o la nostra decisió com a societat, resistir i existir. I n'hi ha una cançó, també, dins del disc, que el Xavi va voler... Bueno, parla d'algunes de les idees que hem anat conversant. Això és la vida, no? I amb els companys és el que hem anat fent, un diàleg, no?, sobre este concepte de renaixer, de que el poble valencià està renaixent perpètuament. Va fer una cançó que es diu Renaixem i que va voler utilitzar moltes de les fotografies que ha anat realitzant pel País Valencià en estos últims 2 anys. I la veritat és que m'ha sorprès perquè, clar, la gent es pensa que el videoclip l'he fet jo, però jo no he fet res. Jo només he posat les fotografies a la seva disposició i amb el Xavi Sarré, amb el Tubal, han fet una edició extraordinària, superpreciosa, que ha potenciat i ha fet que dialoguen les imatges amb la paraula, amb la música, i que la veritat és que té molta potència i molta bellesa, i que recomana a la gent que el trobe, que busque la cançó al YouTube, Renaixem, i, bueno, i tot el disc del Xavi Sarrià, perquè a més té la virtut d'aparèixer quan toca. Era ara, en este moment de crisi històrica, en el qual necessitem esperança i renaixer. Mm-hmm. Bé, David, ara sí que sí, ja hem feia temps, però vaja, és el que té el format d'este programa, no?, que ens permet allargar-nos de vegada en quant. Moltíssimes gràcies, no?, per haver respost a la nostra crida, i ja saps que tens la porta oberta per a sempre que vulguis. Bé, moltíssimes gràcies a tu i a tot l'equip i a la ràdio, sobretot per donar veu a tants valencians, no? He vist que al vostre canal de YouTube teniu desenes i desenes d'entrevistes, ja m'he descarregat algunes per a veure-les, però vull dir, cal continuar oferint això, la diversitat i la pluralitat de les veus valencianes. Moltes gràcies.
Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.